Èxit de la Festa Major en època de pandèmia. La Comissió de Festes i l'Ajuntament han superat amb bona nota el repte d'organitzar una Festa Major que tingués una bona acollida de públic i al mateix temps que complís amb totes les mesures de seguretat sanitària. La majoria d'actes han tingut una enorme participació dels puigregencs i puigregenques i visitants d'altres municipis, i alguns fins i tot han esgotat les entrades disponibles. Per exemple, el concert de Xiula al camp de futbol va exaurir les 750 localitats disponibles o el Porreig Escape Room, per on hi han passat més de 300 persones. Cal dir que tothom tenia ganes de tornar a la normalitat i participar en celebracions col·lectives i de carrer després de més d'un any sense veure ni concerts ni actes populars. També és cert que les restriccions han impedit de portar a terme determinades activitats com el correfoc, l'exhibició de castellers o el ball, i els concerts i les sardanes s'han hagut de viure d'una manera ben diferent, sempre des de les cadires i sense ballar. Ja tots tenim assumit l'ús de la mascareta a tota hora i la distància entre les cadires també té l'avantatge de tenir menys aglomeracions i veure millor el concert. A continuació fem un repàs de les principals activitats d'aquests 6 dies festius. La festa va començar dimecres amb unes sessions de riure, la risoteràpia, que es va fer a la biblioteca. Dijous va ser el dia de les havaneres i del cremat de rom, amb Neus Mar, una bonica veu femenina que ens va fer gaudir de les cançons més conegudes en un vespre més aviat fresquet. Aquest acte va ser retransmès en directe per Televisió de Porreig. La nit serena si passeix molt després si ha fet camí me dio un abrazo y en aquel acto. De divendres destaquem el pregó a càrrec dels nens i nenes del Consell d'Infants. També va parlar el regidor de festes i va fer de presentador una cara molt coneguda. El jove periodista de Berga, que treballa a TV3, Abraham Urriols. El joc del Kahoot, un concurs en què s'han d'endevinar unes preguntes a través del mòbil, va fer la vetllada més divertida. I a continuació, el concert del grup Gertrudis al camp de futbol. El jovent va trobar a faltar el típic ambient al pavelló a altes hores de la matinada i amb abundant beguda, però en general es va entendre el fet que calia fer-ho des de les cadires per respectar la distància i a una hora molt més d'hora. De fet, ja ens hi havíem acostumat després de mesos de confinament nocturn i de la prohibició de menjar i beure als establiments a partir de certes hores. La veritat és que el concert de Gertrudis va gaudir d'un ambient molt familiar amb assistents de totes les edats. La música, molt animada, va ser adequada per a tot tipus de públic. L'endemà dissabte va començar al mateix lloc, amb el concert infantil del grup Xiula. Tot un exitàs, els més menuts ho van passar d'allò més bé amb cançons que molts ja coneixien. Com hem dit, es va penjar el cartell de complet, totes les entrades venudes. Mans amunt, va, som-hi, Porreig! Així com si fossin raperos i raperes! Come on, come on! Jo diu així, yes! No ve ni rap ni lluç, t'ho dic amb rap, allús, sempre el mateix! Verdura i peix! Els pintors locals van tornar a fer exposició després de 2 anys de no fer-ne, en aquest cas a la sala. Capitanejats per Josep Bertran, el confinament els ha afectat de manera desigual. Alguns han pintat poc els darrers mesos i altres els ha donat per dedicar més temps a la pintura malgrat que no s'han pogut fer les classes. L'Open de Darts ha canviat d'ubicació i es va fer en un local del carrer de l'Alzina. Aquest esport té els seus adeptes amb un equip molt potent a Porreig. També destaquem la cursa d'orientació en format sprint per dins del poble, un esport que s'està implantant a la comarca gràcies al Club Orientació Berguedà, organitzador de la prova. Altres actes de dissabte a la tarda van ser la conferència organitzada per l'Associació de Lluita contra el Càncer a la sala Doctor Llaveries i el concurs de fotografia de Séquia Foto. El vespre va ser el plat fort del programa de la Festa Major amb l'estrena del musical Arrelats, el musical de Porreig. Ah,
El diumenge de la Festa Major va ser el dia de més afluència. De fet, es va veure tanta gent com en festes majors pre-Covid. Va tenir molt èxit l'anomenat brunch, un espai amb seients i taules fetes amb palets per picar i beure alguna cosa mentre la música ambientava el passeig. L'Associació contra el Càncer va organitzar una desfilada vintage a la plaça, amb la qual van recollir fons per a la seva finalitat benèfica. Al vespre, després de la segona funció del musical Arrelats a Porreig, va haver-hi el Castell de Focs, amb la col·laboració dels Diables del Clot de l'Infern. Alguns van pujar al turó de la Senyera per tenir una perspectiva inèdita de l'espectacle. Finalment, dilluns va ser el dia de l'Orquestra Internacional Meravella, que va oferir sardanes al migdia i concert a la tarda. Les sardanes es van fer a la plaça de l'Olivera amb bona assistència de públic que no va poder ballar. I el concert del pavelló va oferir l'espectacle a què ja ens té acostumats aquesta coneguda orquestra. Els més petits van poder gaudir a la tarda dels contes dibuixats, una parella que explica contes al mateix temps que els dibuixa sobre una plataforma de gran format.